Continuem la 50a edició de la Fira del Llibre de València i ha arribat el moment de parlar de la formació lectora i literària, l'últim treball de Josep Ballester, que ha publicat l'editorial Graó. Josep, benvingut. Gràcies. La formació lectora i literària, què trobem en aquest assaig? Bé, és un assaig que intenta, és a dir, reflexionar. En principi és un llibre de reflexió, però també d'acció de cara a les aules, però de les aules des d'infantil fins a la universitat, però sobretot pensant en els futurs docents, no? És a dir, com la formació lectora literària no s'ha de descuidar, que s'ha descuidat en els últims anys, perquè és una qüestió important en la... És a dir, busquem, l'objectiu és buscar, i sempre ho hem pensat, a veure, lectors crítics, ciutadans crítics, que gràcies a les humanitats i a les ciències socials puguen pensar, puguen reflexionar, i que de vegades això s'oblida perquè no és una qüestió, segons en el món en què vivim, massa pragmàtica ni massa científica. És una qüestió, però l'ésser humà necessita llegir, gaudir llegint, i sobretot és això, una formació humanista, i un poc va per ací. És a dir, busquem això, lectors crítics, ciutadans crítics que reflexionen i vulguen, és a dir, enfrontar-se a qualsevol tipus de text. On ha de començar la formació lectora? A la llar? A l'escola? Home, en principi a la llar, és a dir, abans del xiquet fins i tot, com saps, els pares llegint-los, contant les històries, no fa falta només llegir-los, sinó contant les històries, siga els iaios, les iaies, el familiar, qui siga, ha de començar-hi, però això ha de proseguir després, no només a infantil o a primària, que després diuen, ah, ja sap llegir, ja què fas? No, no, això de continuar a primària, a secundària, en la universitat, perquè també tenim, i cal dir-ho, tenim universitaris que no llegeixen, que és una poca vergonya, però és així. 45% de la població d'aquest país és illetrada i està satisfeta de fer-ho. Això, com tu saps, diu coses de la nostra societat, però no massa agradables. Si volem una societat lliure, ha de ser una societat culta i lectora. En més coses, però formada. Per a què? Per a que ningú t'enganyi, com els últims anys mos han estat enganyant. Fins i tot ens tiren la culpa de tot el que està passant, als pobres ciutadans. On ha estat aquesta culpa? L'ha tingut l'escola? A veure, en el fons està ben clar que ha sigut una maniobra molt ben orquestada, molt ben pensada, però el pitjor que jo crec és que la societat que diguem civil, els ciutadans, vam acabat creguem-nos un poc el que ens han dit. Hem dit, no, és que esta crisi és culpa de vostès, perquè vostès han viscut per damunt de les seues possibilitats. Però qui ha viscut per damunt de les possibilitats? Qui s'han dut els diners? Qui? Els bancs. És a dir, vull dir, no, diguem-ne, les coses clares. És a dir, vam agafat fins i tot una certa síndrome de culpa. Sí, jo em referia a com s'ha explicat, per exemple, la història de la literatura. Ah, bueno, doncs això és una altra, no? Sí, l'escola ha sigut... Sí, bueno... Nosaltres que pentinem canes, bueno, hi ha poques, hi ha poques, però hem patit una manera d'ensenyar-nos la literatura que no ha fet lectors. No, no, perquè ha sigut, a voltes ens han mostrat una literatura que a voltes no la llegíem, sinó que ens mostraven un manual on no apareixien ni textos literaris, i on pensàvem tots que el llenguatge literari era críptic, era difícil, la qual cosa no té per què ser-ho. La literatura ha de ser una cosa oberta al món, és una manera d'obrir el món, suggerent, clar que té maneres d'enfrontar-se, però és a dir, els xiquets des de molt menuts connecten en allò que tots li tenen tanta por, en la poesia, perquè a partir del llenguatge, les cançonetes, i segurament jo crec que el professorat també té una part de culpa, que en algun moment no hem sabut fer-ho bé. També cal dir-ho, i jo el primer. Per què se deixa de llegir quan s'acaba l'ensenyament obligatori? Perquè a nivell teòric sempre es diu que és important, però després no se mostra. És a dir, molts mestres, molts polítics, molta gent de la societat no li donin importància. Si el llibre formara part com un element important de la societat, seria com forma part de societats molt properes com la francesa, on tenen un nivell de cultura literària molt important, o l'anglesa, o inclús la italiana, que a vegades no és que és italiana, no, els italians tenen almenys les regions del nord d'Itàlia un nivell cultural. Hi ha una ciutat que està considerada com un dels llocs on més se llegeix per habitant del món, que és Reggio Emilia, en el nord d'Itàlia, i vull dir...
aquestes coses passen també a Itàlia. És a dir, jo crec que ha sigut un poc també culpa nostra que ens ho hem deixat. És a dir, ho ha de fer les autoritats, però ho hem de fer també la societat i els ciutadans. Hem de lluitar perquè es fa falta. És a dir, si no, no serem mai una societat lliure. Dependrem... I el català al País Valencià? Bueno, i això ja entra... En l'índex de compra de llibres en llengua pròpia, som la comunitat autònoma en llengua pròpia, que estem a la cua, sí. Estem a la cua, només en un 2% per darrere l'euskera a Navarra. Què passa? Què passa? Doncs jo crec que és molt clar, jo crec que les nostres autoritats no han fet el deure que els tocava fer. Poden dir que fan molt, però no és de veres. No existeix un pla de foment lector a nivell general, vull dir, ni a les escoles. Això sí, en la llei han posat que totes les escoles i tots els centres educatius han de tindre un pla de foment lector, però no fan res més, només diu això la llei. Això i unes normes, però clar, tu no fas res. Ahí s'ha de posar voluntat política i diners, naturalment, i no dedicar-los a altres coses i llevar-los de l'educació i de la sanitat. Un altre dels perills que tenim en l'actualitat és la distracció. Evidentment es publica molt, a la xarxa tenim tota mena d'escrits, tenim a l'abast literatura, articles periodístics i tal, però està tot molt dispers i dispersa molt l'atracció. Sobretot, el que notem, no sé si tu estàs d'acord, que se llits, però no se fa lectura comprensiva. A veure, jo crec que internet pot ser molt positiu, no? La literatura o la lectura digital, naturalment. A més, perquè tens accés molt ràpid, no? Però jo crec que el lector ha de ser crític en el que tria, sobretot, és a dir, quines coses tria, perquè això també és llegir, però després també ha de tindre reflexió i sobretot això, selecció, ha de ser selectiu en el que llegeix, no tot el que hi ha, fins i tot hi ha coses molt dolentíssimes, que la passa, a voltes mos volen vendre gat per llebre. Per tant, és a dir, jo sí que crec que, és a dir, podem llegir en qualsevol suport, però cal ser reflexiu i tindre una selecció i sobretot intentar disfrutar, perquè la literatura, el fet de llegir, és per a passar-se-ho bé, en el fons. És a dir, si no t'ho passes bé, deixa-ho. Busca una altra cosa, perquè, com tu també has dit, hi ha molt a on triar. Per tant, és a dir, busca el que t'interessa i busca allò que penses que valga la pena. Josep Elgibe s'adreça a especialistes, s'adreça a la comunitat educativa o qualsevol lector pot apropar-se a aquesta formació lectora i literària, aquest llibre? A veure, en principi està fet per a qualsevol lector, el que passa és que sí que tenia una orientació en un sentit per a un lector, és a dir, que està interessat pel tema des d'un punt de vista docent o des d'un punt de vista també universitari, per a qualsevol pare més o menys assabentat i que li interessa l'educació del fill, és un lector model del llibre, és un lector, i heu de dir, està en castellà perquè me l'han demanat sobretot per a l'estat espanyol, però sobretot per a llançar-lo en Latinoamèrica, perquè necessiten en estos moments, com tu saps, una societat en vies de desenvolupament que diuen, que necessiten textos d'aquest tipus i aleshores volen treballar per si, però està orientat a tot tipus de lector. Per acabar, has nomenat la figura dels pares. Tres indicacions als pares per a la formació lectora i literària. Tres indicacions que tu donaries. Primera, que siguin lectors, que ells el que vulguin... A veure, la primera cosa és a dir, tu no pots encomanar una cosa que tu no fas i sobretot no se la creuran fins i tot les criatures. És a dir, si tu llitges, si tu t'ho passes bé, la criatura vol fer el que fa el pare o la mare o el familiar. Per què? Perquè diu, això és interessant, mon pare se ho passa bé. Què és el que està fent? I això és la primera. L'altra, donar-los llibertat. I la tercera, sempre, intentar buscar lectures que els agrades i ser constant. És una qüestió de constant, no és per un dia, per una setmana, sinó que te vegin llegir i tu també fer llegir, però sense obligar. Josep Ballester, la formació lectora i literària, publicada per Grau. Ha estat un plaer parlar amb tu de llibres, de lectura i de formació. I gràcies per aportar tota aquesta formació lectora i literària a la Fira del Llibre i per posar en valor el llibre i la lectura. Moltes gràcies.